Cap al més destacat d'aquesta setmana, Nicola Sturgeon pressiona per fer un segon referèndum d'independència. Judit Peñaranda. La primera ministra escocesa presentarà la setmana que ve els pròxims passos per tirar endavant el segon referèndum d'independència d'Escòcia. El govern de Boris Johnson, però, no li posarà fàcil. Edimburg necessita el vistiplau de Westminster per tirar endavant el plebiscit de forma legal i, de moment, Johnson no li ha concedit el permís. Argumenta que en l'anterior referèndum, del 2014, es va pactar que se'n fes un per generació. Escoltem-lo. Va ser Nicola Sturgeon qui va dir que s'havia de fer un referèndum per generació. Ella ho va dir. Ells ens ho van dir. Per què ara canvien d'idea? Ell és qui nega la democràcia. Sturgeon ha respost amb un tuit on diu que els Tories estan aterrats pel dret a decidir escocès. Assegura que els de Johnson saben que si els donen l'oportunitat escolliran la independència. Les amenaces per sancions de part dels Estats Units endarrereixen la construcció d'un gasoducte entre la costa russa i Alemanya. Martí Francàs. El Nord Stream 2, que ha costat uns 11.000 milions d'euros i que hauria d'haver unit a partir d'aquest any les costes russa i Alemanya, s'endarrereix. Les amenaces de Trump amb sancions a les empreses que hi col·laborin han fet que les obres s'ajornin fins al 2021. Aquest és el primer acostament entre Putin i Merkel des de l'annexió de Crimea per part de Rússia, juntament amb les negociacions sobre l'alto el foc a Líbia. A Croàcia, la ministra d'Educació, Blaženka Divac, supera la moció de confiança. Els diputats han votat avui al Parlament de Croàcia si la ministra d'Educació, Valenska Divac, havia de ser cessada o no de les seves funcions després de les vagues i protestes dels professors, que porten setmanes reclamant un augment salarial. Divac, però, finalment l'ha superada amb 77 vots a favor i 55 en contra. Els professors i altres treballadors de l'educació de tot el país van fer vaga a l'octubre i van organitzar protestes davant l'edifici del govern després que el govern rebutgés les demandes sindicals per un augment del 6% del seu índex del sou. La situació ha arribat a la moció de confiança que no ha prosperat. I el restaurant Bocuse, a prop de Lió, perd la seva tercera estrella Michelin. Aquest restaurant havia mantingut les 3 estrelles de forma permanent des de 1965, però la manca de variació en el menú li ha passat factura. Els plats no han tingut quasi variació des dels anys 80. El xef, Marc Beriat, s'ha mostrat molt descontent amb la decisió. Aquí hi ha hagut manca de competències. Hi ha una nova generació recent arribada que vol fer desaparèixer la generació Bocuse, de la que jo en formo part. És patètic. El local segueix servint la cuina tradicional lionesa i les úniques modificacions han estat algunes salses i la presentació dels plats. I la primera derrota de Johnson d'aquest nou govern. Els Lords es mostren a favor dels ciutadans comunitaris del Regne Unit. Així és, la Cambra dels Lords ha aprovat aquest dilluns una esmena a favor dels ciutadans comunitaris no britànics que seguiran al Regne Unit. Amb 270 vots a favor i 229 en contra, s'ha votat a favor de la Cyril Scheme, un sistema de regularització d'aquests ciutadans perquè mantinguin els seus drets, com l'accés al Sistema Nacional de Salut Pública. La Cambra dels Lords és reticent amb el Brexit i serà complicat que aprovi molts dels canvis que pot proposar el govern de Johnson. David Gauke, antic ministre dels conservadors, diu que reformar la Casa dels Lords és una tasca molt dura. Cap govern dedicarà molt temps en intentar enfocar-ho. És molt d'esforç per no arribar possiblement enlloc. El govern on jo estava va intentar aquest procés. Si comencés amb un full en blanc, tindria les meves idees de millora, però aquesta és una de molt, molt difícil. I mentrestant es fan alguns dels preparatius per aquest 31 de gener. Tim Martin, el director de la important empresa del pub Wetherspoon, ha anunciat la baixada de preu en unes 60 lliures de 10 begudes europees a partir del 31 de gener. En total es tracta d'una mesura que s'aplicarà a 870 tavernes en tot el Regne Unit. Begudes com les cerveses Estrella d'Am, Peroni a Itàlia, o el vodka Grey Goose de França, així com la tripla d'Irlanda, Polònia i el propi Regne Unit seran les beneficiades. Mentrestant, ja es van fent alguns preparatius pel 31 d'octubre. I Romania investiga un alcalde per exigir controls de natalitat a la comunitat gitana. L'organisme de vigilància estatal ha obert la investigació contra Dorin Florea, alcalde de la ciutat de Targu Mures, per demanar a les autoritats que custodiessin els nens nascuts de pares romanesos amb ingressos i nivells d'educació per sota d'un cert límit referint-se a la comunitat gitana. Florea demana als pares que verifiquin els seus guanys i la seva educació abans de tenir un fill.
En declaracions a un periodista de Hot News, va assegurar que l'únic objectiu d'aquest col·lectiu a l'hora de tenir fills és el de tenir una font d'ingressos. Ara, el Consell acusa de discriminació i de promoure un discurs d'odi. Segons el Consell d'Europa, els romanesos d'origen gità representen 1,85 milions d'habitants, en el que es tradueix a un 8% de la població del país. I també destaquem que, Judit, Merkel homenatja als supervivents d'Auschwitz ara que s'està a punt de celebrar els 75 anys de l'alliberació del camp i alerta contra l'oblit. I que l'actor galès Terry Jones, cofundador del mític grup britànic Monty Python, ha mort als 77 anys.